Avui estem aquí a Centelles i venim aquí a la pastelleria Llavina, una pastelleria històrica d'aquí de la comarca, de nostra, no? I anem a dintre a veure en Toni, aviam si el trobem. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Molt bé. Hola, Mònica. Ara sí que t'he conegut, eh? Pots sortir un moment? Què tal? Com estàs? Molt bé. I tu? Molts anys, eh? Molt, molt temps que no ens vèiem. Home, eres petita llavors. I tant, sí, sí. Anem a donar una sorpresa al teu pare. Ah, perfecte, molt bé. El crido, doncs. Com tot el temps? A dalt, treballant. Pare. Com estàs tu? Molt bé. Casada? I tant, casada i amb fills. Quants en tens? Dos. Déu-n'hi-do, no? Sí, sí. Per feina. Que I tens tant. Nen i nena? Sí. A parelleta, no? Sí, sí. Està bé. Molt grans i molt guapos. Molt bé, i treballant aquí? I tant, i tant. Ui, mira qui hi ha aquí. Senyor Richard, mira, com anem? Passa, passa, surt aquí un moment. Surto del cau. Venim a veure'n a tu. Molt bé, molt bé. I a més, la sorpresa del programa, saps que és una flor, no? Sí, més o menys. I és el motiu de donar-te aquesta flor i xerrar una miqueta amb tu. Doncs pues perfecte. Perquè feia anys que no xerràvem, ens hem vist alguna vegada ara últimament, però hem estat molts anys que no ens hem vist. Oh, eh? I tant, i tant. Ens veiem més de nit. Mira com riuen, ja veus? No sabré cuidar, jo. Bueno? Que no sabré cuidar. Home, la Mònica te la cuidarà una miqueta. Si hagués de cuidar-te, em sembla que es morirà. Pot ser, pot ser. No, home, ara ja m'aplico, amb això. Ah, sí? Sí, sóc més finet. Això diu que són els anys, no? Això. Els anys et paguem en tot, sí, no? Sí, algo així. Algo fa molts anys, el Toni, aquí. Has crescut aquí dins. Sí, home, mira, aquí els avis és de l'any 29, la pastilla seria, ve del meu avi, els pares, jo, i bueno, i també hi tinc la canalla ja una mica. Ah, ja. Ja hi ha alguna foto d'aquestes que surten els avis, i bueno, és una pastisseria artesana, i mirem de fer el que fem sempre, doncs, des de tot el tema torró, xutxos, tot el que estem fent aquests dies. Ah, bé. Uh-huh. Es treballa més ara aquests dies que la... Home, bé, Nadal i Reis, que són uns dies importants. En la nostra feina, és clar, el que es fa al torró i Nadal i Reis, pues sí, home, és un temps que es treballa. Es treballa. Sí. Tu, tota la teva vida has dedicat a això, no? Sí, sí, no sé fer res més, quasi, pràcticament. O sigui, el teu són els pastels. Això. O sigui, tu organitzes pastels, sí, a punta paga, sí, no? I veus en allà, pues, tot això també fem, tot el tipus de torró que és fet nostre. Tot això és vostre? Tot el que elaborem, el tenim en allà ara, tots els tipus aquests de torró. Que fem, pues, ara és el fort, el que ve de Nadal i d'això. Torrons, neules, els dijous també fem els xutxos, que agraden molt. Sí, he sentit una senyora aquí fora que sí, entraven aquí a comprar xutxos. I bueno, ho fem només un dia a la setmana, perquè cada dia d'això, i almenys el dia que els fem es venen, i tenen èxit, sí, tenen èxit. Un moment que... He vingut a veure el crac. Hola. També el coneixes, no? Home, i tant, amb en Toni, aquesta pastelleria ja de tota la vida. Una pastelleria de tota la vida, de tota, no? La vida. Comprar un xutxo dels que fan avui. Ara parlàvem del tema. Ara en parlàvem. Sí, sí. Fins ara. Doncs, què puc dir-te? I jo me'n recordo, quan jo venia per aquí, sí, que tu ja treballaves per aquí, de hi havia la teva mare. Oh, esclar, la mare, mira, aquí hi ha els avis, els meus pares... Allà hi ha els avis... Aquí tens tota la família. Ah, això, bueno, aquesta és l'etapa dels meus pares, com si diguéssim, aquesta vindria a ser la meva, i els avis, pues, estan allà, aquell altre, que són els que van fundar la pastisseria. Tampoc no ha canviat tant, eh? No massa. Millor, de vegades, perquè de vegades les reformes... No, per gent, eh? Els agrada venir amb un peso... Penso que el més important és el gènere. A veure la qualitat i d'això, sí. Si no és impossible... Posem-nos una mica cap a dintre que els clients no se trobin incòmodos. Posem-nos cap allà baix, sí, Toni. Sí. I sí. Veus, per saps per què ho deia, perquè així és ell. Doncs, ho coneixo, amb aquest sí, xicot. Sí, home, clar, l'Albert. Albert, sí. Doncs pues ja et dic, mira, som una pastisseria artesana, tot ho fabriquem nosaltres, pràcticament... I, bueno, mirar que puguem ser... Ha canviat molt? Home, va canviar. Molts anys ha canviat molt. O sigui, tu has tingut sempre moltíssima gent.
Conserves la gent de tota la vida i n'has agafat de nova? Bueno, ens anem fent grans, els clients. Què vol dir això, que marxen de viatge? Sí, marxen de viatge i, esclar, no tornen. No tornen, però bueno, es renoves, sí, no? Sí, sols veure el jovent que els seus pares han sigut clients i això que segueixen, no?, una mica. Clientela nova, molt jove, no en solen fer gaire. De totes maneres, el que prova el producte i veu la diferència, no? Sí, sí. Ara què és el que es gasta més? Amb aquests dies que venen d'aquestes festes? Sí, bueno. Del teu, eh? Dels teus productes. Sí, què és, bueno, el que gastes més? El més important és el torró. El torró. El torró. I les coques? Les coques sí, les fem per el dia abans de Nadal i després per Cap d'Any. I després ja el més fort hi ha Reis. No me'n recordo, jo no sabia que tu feies torrons i això, no ho sabia. Sí, pues, això és d'ara o és de sempre? No, de sempre. Ah, són, sí? Les fórmules de l'avi, torrem les avellanes, ens fem el praliné, tot. Menys el de Xixona i el d'Alacant, tots els altres torrons són fabricats aquí a casa. I tu segueixes l'obrador cada nit? Sí, bueno, ara a les nits ja no es treballa gaire, ah, no? Es treballa més de matinada. Però sí, sí. Havia estirat unes nits, jo me'n recordo que de vegades sí. Aparíem a emprenyar a les tantes de la matinada. Sí, nits d'aquestes que s'empalmava, no? Aquestes nits boges, eh? A fora i a dins, tu no? Tu estaves treballant, nosaltres veiem una marxa de caldeu. Sí, no, però bueno, es treballa d'hora, els festius sí que t'hi poses a les 4 o a les 5, però normalment a diari ens hi posem a les 6 o així. Se t'ha menjat molt la teva vida aquí dintre? Sí. Home, sí, clar, sí, no? Evidentment, sí. Però has sigut feliç, no? Sí, sí, són negocis que, esclar... Que et demanen això, no? Et serveixen molt, no?, molta dedicació. Esclar, has d'estar, encara que facis festa, sempre tens mig cap aquí dins ficat. Sí, sí, sí. Sí, és el que hi ha, no? Sí. No, eh? I ara a dalt doncs, també tinc el nano, que hi ha dies que ja em puc escapar una mica, i tot això. I ves la Mònica també, sí, home. Que imagina't, jo la vaig conèixer que era una cria. Sí. Mira, i avui hi ha la seva filla, que també fa 18 anys, que ah, sí? La neta. Quin és? No hi és. No hi és avui aquí, no? Estudia, quants anys fa? 18. Imagina't, 18 anys ja, mare. Sí, mare. Sí. No fem números, no, eh? No. Encara tu encara tens perquè anem fent de números. Jo ja els he fet tots, eh? No, home, no. Sempre una mica de diferència? Sempre, sí. Acabem amb igual, eh? Sempre, Mònica, sempre acabem amb l'edat. És un tema que no vull tractar, però sempre acabem amb l'edat, eh? Bueno, però com que no se sap... Perquè tu ets el doble de gran que jo, això, no? Sí, algo així. Eh? Sí. Sí, perquè tu tens el cabell, però no en tinc ni un. Tu sempre t'has conservat millor. Sí, perquè he dormit a la nevera. Ho hauries de fer tu, més d'estar amb un peixó així. Però mira, de neveres aquí ja n'hi ha. N'hi ha moltes, no? Sí. Déu-n'hi-do. Sí. Toni, que tingueu unes bones festes. Pues moltes gràcies i molt bona sorpresa i miraré que no se'm mori la planta. Exacte. I la gent, molta gent que veurà que de vegades saps allò que estàs a fora, perquè et coneixes i gent de tot arreu, sí, tu. Sí, més o menys, sí. Perquè aquí ha vingut gent de tota la comarca d'Osona. Sí. I entra, de vegades que no venen perquè estan lluny o aquí allà, o els hi fa mantra de pujar, doncs ara podran veure i recordar-se'n que encara estàs al peu del canyó. Que aquí hi ha Can Llavina i que, exacte, si volen, sí, endolcir una mica la vida, doncs aquí estaran benvinguts. I això que m'has dit dels dijous, que és el dia que fas això, com es diuen això? Els xutxos. Els xutxos. Ara us en regalarem una cada un. Molt bé, marxarem i anem a menjar. Perquè la nena no vol sortir. És que sempre ve un altre noi i aquest dia el tenim amb d'altres coses. L'has castigat. I la nena no vol sortir. No vol que l'agafem. No vol sortir, però menjarà xutxo. Avui ja ha rebut. Ja ha rebut, sí. Pues escolta, moltes gràcies de la visita. M'ha agradat moltíssim. Igualment. Saps que t'aprecio moltíssim. Hòstia, i tant. I que fa molts anys que ens coneixem, sí. I he estat molt content de portar-te aquesta foto. Pues moltes gràcies. Que vagi molt bé i que passis bones festes, va, Toni. Igualment. Que tot vagi bé. Igualment. Mònica, adiós, maca, eh? Adiós. He estat molt content de veure't, eh? Jo també. Feia molts anys ara que no ens veiem. Molts anys, i saps que jo estimo molt el teu pare, eh? Molt bé. M'ha agradat moltíssim. Que ens hagis vingut a veure tu. I tant, que si ja tocava, eh? Ja tocava. Sí. Ui, com la veia jo, Toni, era així petita, verge santíssima. Sí, sí. Mare meva, què et sembla? Doncs que vagi bé, eh? Molt bé. Que ens veurem. Moltes gràcies. A vosaltres, eh? Adéu-siau. Que vagi bé. Adéu-siau. Bueno, ja estem una mica més dolços, eh? Que sí, el nen va dient que sí. Ens anem ara que a la residència Riu de Peres a Sant Tomàs. Doncs ens anem cap allà, que ens estan esperant.
Ara venim aquí a veure Gavet, que Gavet avui ens fa anys, i no, un dia d'aquesta setmana fa anys, i anticipadament els venim a felicitar de part del seu marit, en Jordi, i dels fills. Tenen cap a dintre, eh? Hola, bona tarda. O oh, bon dia, eh? Venim a veure-la bé. Molt bé, ara us acompanyem. Vale. Va. Està aquí? Per entrar, hem de picar? Vale, gràcies. Que podem passar? Hola. Hola. Com estàs? Vinc per allà perquè així ens agafin més bé. Vinc acompanyat, eh? Ets Clavet, eh? Sí, sí, soc Clavet. I venim aquí a felicitar-te anticipadament de part del teu marit, en Jordi, i dels fills. Moltes gràcies. Perquè es veu que faràs anys, eh? Sí, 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 estic a punt de fer 50 anys. Oh, això no és res. Bueno, res. Això no és res. És molt per tu. Miris, per mi, clar, comencen a pesar ja. Però, bueno, ens trobem bé, podem anar fent, per tant, bueno, que els hem d'anar fent. Vull dir abans que de res, agafó. Perquè saps que és el motiu del programa? Sí, agafó, sí, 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 l'he vist aquest programa. L'has vist? Sí. T'agrada o no? M'encanta, sí, sí. M'agrada molt i sempre riem molt a casa quan ens el mirem amb en Jordi. Sí, sí. 50 anyets, doncs els portes molt ben posats, eh? Gràcies, bueno, fem el que podem. Amb aquesta canalla els pensen que 50 anys, què sap què és? No és res, 50. No és res, no és res. Bueno, jo... Una mica no és res. No sé quants en tens tu, molts. Però més que jo, ja ho pots dir, no? Digue-ho. Jo bé ho he dit. Ah, sí? Doncs mira, els tinc, eh? Els ja tinc els 50 anys. Home, ja, ja. Però més i tot o què? Gaires home, més? No sé, de 50 en un pots dir els que vulguis. Jo crec que també els portes molt bé. No sé quants en tens, però crec que... Ens hem de mantenir. A partir dels 60 has de mantenir més. Sí. A partir dels 50 això no és res. Exacte. I més ara, amb els temps que estem, eh? Ara t'ho anava a dir. Els 50 què són? Els 30 d'abans, poder? O... No sé, no sé, diuen però abans coses. Una senyora, principalment les senyores, a partir dels 40 que es casaven, ja s'estaven a casa, ja, eh? Ja van d'una manera que ja més descuidaven. Cuidades, s'arrecaven per sortir prou. Semblava més grans del cor. Semblava més grans, amb 40 anys i pico, i la gent era gran, els homes igual, I tant. Vull dir, era molt diferent, i en canvi ara, no, veus persones que, no sé, en fi. Sí, sí. Doncs, i no parlo pas per mi, eh? No, no, però és així, és així. I què fas aquí, Sant Tomàs? Doncs faig de directora d'aquí de la residència i bueno, estic molt ocupada, tinc molta feina cada dia a tope. Vull dir que ara m'heu enganxat aquí, que he sortit del despatx perquè m'havia de concentrar en uns temes, però és un no parar, vull dir que molta feina, però m'encanta la feina que faig. És una bona feina, no? Sí, sí, sí. Jo tinc uns amics que tenen un noi que està per aquí, i estan super, super contents. Sí, sí, sí. Home, som una entitat que, la veritat, es treballa molt de valent i amb l'objectiu de millorar la qualitat de les persones, de la qualitat de vida de les persones, i realment tenim molt bons equips i es treballa molt bé. Vull dir que això fa molt bona feina. Sí. Jo crec. Això s'ha de tenir molta paciència, molta estima. Què s'ha de tenir? Sí. Perquè bueno, això has de comptar molt, no? Suposo. Sí, sí, clar. D'entrada ha de ser molt vocacional, perquè clar, és un col·lectiu doncs, que té les necessitats que té i la majoria, doncs, bueno, les persones que treballem aquí, totes tenim aquesta vocació i aquesta part social. Bueno, sobretot l'empatia, no? És un valor que l'has de tenir molt desenvolupat. I res, que si t'agrada la feina que fas, doncs... Llavors, deus veure algun cas que deu fer una mica d'efecte, no? Allò de dir, et deu tocar una mica el cor, no? Com tu portes això? Bé, no, a veure, el que sempre, dintre d'un lloc com estem ara, no? Aquí a la residència, que és on tenim les persones més afectades, doncs sí que pots veure casos que et poden frapar, no? Fins i tot. Però, a veure, tampoc es tracta de mirar-te les persones amb pena, ai, pobret, no, perquè, a veure, ells són, la seva condició de vida és aquesta i ells només coneixen això. Llavors, no es tracta de compadir-los sempre, sinó d'acompanyar-los i de tractar-los doncs, igual que tractaríem una altra persona amb les necessitats de suport que requereix cada cas. Això és molt maco, eh? Sí, bueno, és que és això, vull dir, és fàcil, quan ho portes dins, no sé com dir-ho, et surt. Sí, sí, no... t'ha d'agradar molt. Sí, exacte. Ha de ser una cosa que t'ha d'agradar molt. Correcte. I tenir molta paciència. Sí, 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 però bé,
I llavors, casada amb en Jordi, amb i tens un nen, una nena, o dos nens, o dues nenes? Tinc en Lluc, que té 21 anys, i la Fiona, que en té 19. Sí, un nen mare i una nena. Sí, mare meva, 21 anyets ja també. Sí, sí, són grans ja. Molt bé. I estan estudiant? Estan estudiant a Barcelona tots dos. Vull dir que ara amb en Jordi hem recuperat una mica la vida de nòvios, que dèiem. Que esteu més tranquils. Estem molt tranquils, sí, sí. Bueno, no s'hi està mai de tranquil, no? No, mai, mai, perquè... mai. Sempre hi ha coses, sempre sí, hi ha coses. Sí, sí. Però no, no, molt contents. Ja els tenim encarrilats, que diuen, i molt contents, perquè estan anant molt bé. El nen ja està aparellat? Bueno, sí, perquè té una... ara comencen d'hora, eh? Sí, té una novieta, sí, veus, té una novieta, la té allà a Barcelona, és estrangera, i bueno, ja la coneixem, eh? És molt maca, l'Estei, es diu Estei. I la Fiona no, la petita no, també havia tingut alguna parella, però bueno, són joves. Sí, ja, sí, ja tindran temps, ja tindran temps. Per fer moltes coses, vull dir que no cal córrer. Però va, que veig que té la teva canalla, t'havies casat jove, no? Sí, em vaig casar, bueno, amb en Jordi ens vam casar, jo en tenia 26, ell 25, i amb 28 vaig ser mare. Bueno. Vam tenir en Lluc amb 28 i als 30 vaig tenir la Fiona. Està molt bé, no? Bueno, us he explicat moltes coses de la meva vida, eh? Escolta, jo no sé si això hi entrava. No tant, perquè ara no tenim bastant temps, eh? No. Però bueno, també així la gent et podrà conèixer una mica més. Sí, sí. A més, el que té el càrrec, també és molt maco, ells sabran la persona que porta això, una de les persones que porta això, sí. Doncs qui és una mica més, no? Sí, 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 correcte. Molt bé, doncs ha sigut un plaer. Igualment, moltes gràcies per la sorpresa, sobretot Jordi, Lluc, Fiona. Digue'ls-hi. Res, és aquí? Sí. Pues res, que m'heu deixat molt parada, no m'esperava gent. M'heu fet passar vergonya, però bueno, moltíssimes gràcies. Petons a tots. Bueno, ha anat bé, jo sempre penso, si no te'l tiren al cap, si no saben res i no te'l tiren al cap, és que tot ha anat bé. Sí, sí. Bé, ha sigut un plaer conèixer. Igualment, moltes gràcies. I una admiració amb el que ens has explicat, que ha sigut molt maco, que continuïs així, i la gent que suposo que veurà molta gent que deu tenir alguna història per aquí dintre, estarà molt contents d'haver-te vist. Moltes gràcies. A tu. Doncs va, igualment. Felicitats. Perquè quin dia és el combat? El dia 6. El dia 6. El 6, sí, sí. Molt bé. Nosaltres ens hem adelantat, com hem dit abans, eh? Ja, ja, ja. Bueno, mira. No, ja fa dies que em van dient, vés-te mentalitzant, perquè clar, 50 són 50, jo sí, i no m'ho aneu recordant. Però bueno, s'han de fer. Sí, s'han de fer. Encantada la vida. Que va, estan així, i ho notaràs. Molt bé. Que vagi bé, Bet, eh? Ha sigut un plaer. Adiós. Adéu. Bueno, Òscar, què t'ha semblat? El què? Primer parlem d'en Toni. Toni, molt bé. Molt bé, no? Molt bé, molt bé. Ens ha deixat tastar una miqueta el que sí, tenia sí, allà. Sí, sí, ens ha posat les botes, eh? M'ha esmorzat bé, eh, avui? Sí, sí, sí. Molt bo, sí. Molt bo, molt bo. Toni, moltes gràcies. Sí, exacte. Segur que ens està mirant. Està molt bo, molt està bo. Molt bé, ja hem vist una mica com era el seu negoci. La pastelleria Llavina. Tenia de tot, de eh? Centelles, tenia de tot. De tot. Jo he quedat al·lucinat. Sí, sí. Tot, torrons, pastissos... Què menjaries de tot el que tenia allà? Què és el teu? Tot, tot, tot. Depèn, home, ara no menjaria un pastís, però sí que m'agrada quan arriba aniversari o alguna data així especial. I torrons? Sí, però depèn de quin, sóc una mica especial. Perquè torrons així tan tous no m'acaben de... Ja m'agraden els forts, però és que tinc tan bona dentadura. Clar, tu pots menjar de tot. De tot. De tot. I tu, què t'agrada, tu? Tot. També sóc com tu, m'agrada tot això, eh? Tot aquest tipus de menjar m'agrada molt. A mi també. Antoni, me'n recordo que anys enrere la gent parlava de la crema. Feia una crema que em sembla que avui l'hem tastada, eh? Però, Richard, que hasta la nena ho ha dit. Tu no li has demanat una cosa que tu m'havies explicat? Què? Que Antoni havia fet pastissos i menjar per gent famosa. No li has demanat? Oh, sí, havia servit tot el Montanyà. Era el pasteller del Montanyà. Ah, i sí, però no li hem pensat a demanar. És que saps que, com que tenim el temps just... Prefereixo que siguin les coses més puntuals. I a qui li feia pastissos i tot? Amb tots els Ortega i Poca Durada, en Cruix, en Reixac, tota aquesta gent. No l'hem demanat? No l'hem demanat, bueno, eh? Ara, per això, t'ho demano. Però servia el Montanyà amb la millor època del Montanyà, perquè ara el Montanyà no és el que era, però el Montanyà durant molt temps va ser el glomor de la nostra plana. Sí, sí. Doncs mira. Tot i així, és de tota la plana. Aquest dia vaig parlar amb una gent de Vic, que em van dir que quan fan una cosa així, que celebren alguna cosa, van a Can Llavina. Ah, doncs mira. O sigui, hi ha moltíssima gent, eh? Són... Sí, sí, ja veus, no? Sí, sí, doncs això, molt bé. I ara aquí amb la Bet, doncs també. Oi, sí, la Bet ha sigut molt emotiva, eh? Fan una feina aquí. Increïble, eh? Una noia tan jove, perquè 50 anys no és res. No és res. Eh? No és res, no és res. M'ho diu amb un tintint, aquest, no eh? No. No, no per ella, no per mi, eh? M'ho hem dit, saps? Però t'ho ha demanat i no li has dit tampoc quants en tens. Ja li dic que sí que els tenia. 50 amb l'IVA, eh? Sí. Poc IVA, però amb una mica d'IVA. Tu faries una feina com aquesta?
T'ha d'agradar, com deia la Bet, t'ha d'agradar. Perquè he estat a punt de dir-li, bueno, per venir a prendre algú aquí, he estat a punt, eh? Sí, he estat a punt, eh? Això sí, però t'ha d'agradar, tenir paciència, però sí. Cuidar la gent, cuidar la canalla, tot això t'agradaria. Has de tenir aquesta vocació, però sí, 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 però m'agrada més la càmera. T'agrada més la càmera, sí, no? Sí, és més el meu. Tindries paciència, tu, per aguantar? No ho sé, jo crec que sí, però, clar, això és molt fàcil dir-ho, t'hi has de trobar. I, aviam, és allò de dir, aviam, paciència sí, però i valor, clar. Perquè és clar, amb el que de vegades es pot veure, o veure aquella canelleta, saps? No sé, home, eh? Sí, la gent que està aquí ja, sí, ja li agrada, jo tinc amigues que hi treballen, que és això, són estudiants que fan, com ha dit la Bet, que és molt rotatiu, però tinc amigues que hi treballen i estan molt bé, molt a gust. Que maco sentir de la gent jove això, que els dirà que tot això és molt maco. Jo surto d'aquí una mica emotiu també amb això de la Bet, eh? Home, no et posis a preparar, molt... No, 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 però sí, sí, que de veritat és una persona que ho queda explicat i amb el carinyo que ho explica, sí, sí, les coses. Doncs bueno, ho haurem de deixar, em sembla, exacte, eh? Però... sí, sí, marxem. A veure, anem a rient, eh? Ja està. Ja està. Doncs va. Doncs marxem. Deixo marxar. Doncs au. Ah, em deixes marxar? Doncs va. No em dius res més? No. No m'ha sortit cap moc avui? No, avui t'has portat, avui no, no, ja. Portat bé. Avui no hi toca moc. T'has portat bé. Bueno. Bueno, marxa abans que m'ho pensi. Adéu-siau.